Hola, benvinguts. Ens acompanya Sergi Guix, director del documental sobre Xirinacs. Hola, benvingut. Moltes gràcies. Aquest documental t'ha permès estar molt a prop de la personalitat de Xirinacs. Quin seria el tret de la seva personalitat que t'ha agradat més o que t'ha atret més? Jo crec que és una personalitat complexa i que regeix bastant a través de... o a partir de l'espiritualitat que diguem-ne que agafa des de petit juntament amb la seva família. Si hi ha un tret de la seva personalitat que jo crec que és el més important de tots, és la determinació. Aquesta determinació fa que després sigui relativament senzill de poder analitzar tot el que farà en vida, però és una determinació donada per aquesta espiritualitat i també per una consciència que ell creu que és la verdadera i a partir d'aquí segueix a la seva consciència amb aquesta determinació. De fet, és una personalitat també que fa que moltes vegades les seves accions siguin solitàries. Teniu una mica aquesta sensació? Jo crec que hi ha una declaració en una entrevista de Lluís Busquets, el seu biògraf, que parla una mica de que ell viu una mena de misticisme en les seves accions, o viu un misticisme des d'una convicció de que aquesta consciència no li pot fallar. Llavors segueix fermament el que ell pensa i no espera a ningú més. Llavors això li ocasiona certs problemes, diguem-ne, amb companys seus de lluita, que potser no entenen aquests moviments. Per exemple, quan ell abandona la primera vaga de fam i se'n va repartir octavetes davant de la comissaria de Via Laietana, ell mateix ho diu a la carta, no?, que serà titllat de suïcidi. I els seus companys de lluita, en aquest sentit, sí que pensen que, ostres, potser el que caldria és haver-nos-ho explicat primer, elaborar una mica una estratègia, i ell tira pel dret, cosa que durant la seva vida sempre va fer, va tirar pel dret. I això explica d'alguna manera que fos el senador independent més votat en les primeres eleccions, però en canvi, quan va voler formar un partit polític, no se'n van sortir? Bé, jo crec que aquí s'hi han de posar en solfa altres qüestions, és a dir, s'hauria d'analitzar potser el moment en què això va succeir, just quan es va crear el BEAN, també es va crear Nacionalistes d'Esquerres, que d'alguna manera el vot nacional d'Esquerres va quedar una mica dividit i al final ni uns ni els altres van poder aconseguir representació parlamentària. Però sí que és bastant simptomàtic que l'any 77, doncs, com bé diu en Jaume Rodri, s'escollís a Xirinacs una mica com a símbol d'aquesta Catalunya que naixia, diguem-ne, en l'etapa democràtica, i que al cap de 2 anys, doncs pràcticament ningú el votés. I ara, una mica passat el temps, com descriuries aquesta figura, la figura de Xirinacs? Home, la figura de Xirinacs jo crec que és molt interessant, primer perquè segurament per moltíssima gent només se li té en compte el que nosaltres amb el documental ja es veu una mica, parlem del primer Xirinacs, que seria el Xirinacs de l'etapa preconstitucional, de l'etapa de la dictadura, i després hi ha aquest segon Xirinacs, que potser certes persones, o fins i tot moltes persones, el titllaven com un personatge fora d'època, com un personatge que, diguem-ne, una mica excèntric, no?, amb les plantades de la plaça Sant Jaume o les seves declaracions declarant-se amic d'ETA. Però sí que és veritat que jo, repassant el discurs precisament del Fossar de les Moreres, el discurs en què es declara amic d'ETA, diu una frase que em va agradar bastant. Tingueu clar que arribarà un moment en què una assemblea dels Països Catalans tindrà tanta força que fins i tot el president més covard de Catalunya anirà a correcuita a declarar la independència perquè no la declari abans el poble. Una mica, jo el que crec i li valoro d'aquesta segona etapa és que inicialment se'l va titllar d'excèntric i que ara potser, i posant-ho entre moltes cometes perquè no m'agrada aquest tipus de paraula, potser més que excèntric podria ser un profeta. Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos aquí al plató de Sense Ficció. Moltes gràcies a vosaltres.